L'Ajuntament estudia afegir un nou terreny que servirà com a zona d'esbarjo al futur espai de l'Institut Lola Anglada. Per fer-ho, però, s'haurà de modificar el pla urbanístic del barri. Així ho va explicar el regidor de Badalona Habitable, Oriol Lledó, aquest dimecres, durant el debat dels grups municipals que es va celebrar al programa d'aquesta casa, Badalona 360. L'oposició és escèptica i dubta que l'Institut tiri endavant. La qüestió del nou Institut del Lola Anglada és un dels temes que es va tractar al debat de grups municipals del programa Badalona 360. El regidor de Badalona Habitable i president del grup municipal d'Esquerra Republicana, Oriol Lledó, ha declarat que ja s'estan tramitant certes modificacions de planejament per tal d'utilitzar un terreny situat al costat de l'antiga escola Lola Anglada per crear la zona d'esbarjo. I aquí insisteixo que hi ha un consens en el ple municipal, un consens en el Parlament, un compromís del president de la Generalitat de fer un projecte constructiu de que això ha de ser en l'antic edifici de Lola Anglada, que efectivament és petit. Caldrà construir un edifici annexe i per això nosaltres estem tramitant el planejament perquè en una parcel·la adjacent, al costat, pugui haver-hi la zona d'esbarjo o de pati. No només l'oposició ha posat en dubte que l'Institut Lola Anglada acabi sent una realitat, sinó que també el president del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa i membre de govern, Àlex Mañas, ha expressat els seus dubtes. Com que jo he estat regidor d'Educació, com vostè, senyor Fernández, la vida m'ha fet dolent i escèptic. I no em crec res, governi qui governi la Generalitat. I quan governaven els meus... Estem d'acord amb això. Quan governaven els meus tampoc m'ho creia. Quan obregi amb el pressupost de la Generalitat, brindaré en cava. I quan governaven els meus, tampoc m'ho creia. I el que és una vergonya és que governi qui governi la Generalitat tinguem que esperar a tenir alumnes de secundària que el proper mes de setembre no sabem on van. Absolutament d'acord. És una vergonya. Aquesta nota de premsa no la fa la Generalitat, la fa l'Ajuntament de Badalona, que no és qui té la competència ni de construir ni de pressupostar aquest nou edifici o aquesta nova instal·lació. I aquí a Badalona en tenim molta experiència en anuncis que després s'han eternitzat durant 10 anys. Durant el debat també s'ha parlat del mapa educatiu de la ciutat, que fa anys que s'està qüestionant. En aquest sentit, el regidor de Badalona Democràtica, José Tellez, ha volgut subratllar que el Consell Escolar està treballant per adquirir la potestat de fer la planificació educativa. Aquest no va ser l'únic tema que es va tractar durant el debat de grups. Sònia també en van opinar del pla del pressupost d'inversions municipals i del presumpte frau que l'empresa concessionària del servei de neteja Fomento de Construcciones y Contratas hauria fet a la ciutat. Sí, si et sembla, comencem pel PIM. L'oposició ha valorat favorablement el procés de participació en el pressupost d'inversions de la ciutadania, però tant Partit Popular com Convergència i Unió i Ciutadans han mostrat dubtes sobre el valor dels resultats i també la seva aplicació. Consideren que 8.000 votants no és una quantitat representativa de tota la ciutat. L'oposició espera ara a veure la proposta de pressupost que el govern portarà al ple del mes de gener per acabar de posicionar-se. L'executiu va posar en canvi en valor el fet d'obrir aquestes decisions a la ciutadania. Evidentment que estem d'acord amb la participació. Abans es feia parlant amb els districtes, ara s'ha ampliat. Això sí que nosaltres ho hem valorat positivament i, per tant, no ens hi posem. I que hem de treballar en aquesta línia també. Però també jo qüestiono que 8.000 persones puguin decidir un pressupost de 14 milions. Aquí no ho veig clar. Imagineu-vos l'injust que era abans, que 27 persones decidien sobre el conjunt de la ciutadania, els 27 regidors i regidores. Jo crec que l'exercici de democràcia directa ha sigut un èxit, o sigui, els índexs de participació en una ciutat tan gran com aquesta, que no estava acostumada a aquest nivell de processos, és molt alt. Pel que fa a l'auditoria presentada pel govern sobre possibles irregularitats de Fomento de Construcciones y Contratas al servei de la neteja, l'oposició va criticar les formes en què es van presentar aquestes xifres. Ciutadans va defensar que l'executiu va cometre un error en titllar de fraudulenta l'empresa. Defensa que a l'informe pot haver-hi senyals de negligència per part de Fomento, però adverteix que una municipalització del servei pot suposar un cost superior per a les arques municipals. Si l'objectiu del govern era, de forma transparent, fer un seguiment i control dels costos d'aquesta contracta, això s'aconsegueix fent una roda de premsa anunciant presumptes irregularitats? O s'aconsegueix trucant a l'empresa, seient en una taula amb ells, exposant els dubtes i, si ho teniu clar des del govern municipal, al minut 1, perquè ha trigat en portar-ho a la Fiscalia, al minut 1 posar-ho
a disposición judicial. El informe lo hemos leído y tiene cosas muy interesantes y que podemos reclamar a la empresa cobros indebidos. Pero otra cosa es la municipalización. Nosotros estamos en que hay que vigilar esto, pero no en municipalizar el servicio porque nos va a salir más caro y va a ser menos eficiente.